El centre d'esports Manresa està superant rècords positius en una temporada que ha tingut una primera volta de somni per al conjunt blanc i vermell. Va aconseguir la seva quarta victòria consecutiva davant el Vilassar per 2-1 al Congost i actualment, si mires la classificació de la tercera divisió, l'equip ocupa la segona posició. Bé, és cert que queden partits de rivals per recuperar a causa de les suspensions per coronavirus, però això no amaga que la temporada que està fent el centre d'esports Manresa és senzillament espectacular. En total són 15 victòries a la primera volta. Uns números així no s'aconseguien des de la temporada 60-61, segons ha informat el propi club. Com era d'esperar, l'entrenador de l'equip, Ferran Costa, estava molt satisfet per la victòria aconseguida. Penso que la primera part hem estat a un nivell altíssim. Hem estat dinàmics, hem aconseguit córrer, hem trobat situacions a camp contrari on hem superat combinant. A nivell de vigilància hem estat molt bé, a nivell defensiu hem tingut situacions de recuperació a la seva sortida, a camp propi a nivell d'ajudes també hem estat molt bé, i la segona part penso que al final el sobreesforç que estem fent amb totes les baixes, tots els minuts que vam acumular la setmana passada, doncs al final el cos també ho nota, però hem sabut patir, ells han apretat com és lògic, l'equip ha estat molt i molt seriós i segueixem una victòria important, un altre cop aquí al Congost, i amb ganes de recuperar gent i som efectius. Aquest proper diumenge a la tarda, el centre d'esports Manresa visita l'Olot, el líder del campionat, un equip molt difícil de batre, però que els manresans volen aconseguir per allargar el seu millor moment de forma de la temporada, malgrat les moltes lesions i baixes que ha hagut d'afrontar l'equip.